Bon dia. Heu vist a la Filomena? Jo li dic Filo. Filo! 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 És aquí. Filo! Va, que tots aquests nens i aquestes nenes t'estan esperant. Bon dia, Alejo. Bon dia. Filo, ja saps que aviat arriba Nadal? Nadal? Sí. Per Nadal és temps de reunir-se amb la família, amb els amics i les amigues, i també arriben les nits de màgia. Nits de màgia? Sí! Nits de màgia! M'agrada! I saps què? També arriba el dia que fem cagar el tió. El tió? Què és el tió? El tió és un tronc màgic que li donem de menjar, l'acollim... Què? Què menja? Expliqueu-li què menja el tió. Sí, menja mandarines, i la pela i tot, i plàtans, i tota mena de fruita. De tant en quant, una mica de xocolata. I arriba el Nadal i amb una cançó el fem cagar. I què caga? Caga torrons, neules, llaminadures i algun que altre regal. Mercè, jo vull un tió, una tiona. Bé! Escolta'm, no t'ha vingut a veure a casa? No? Doncs anem al bosc a buscar el teu tió o tiona. D'acord, bé! Sí, primer abrigarem. Bé! Sí, un moment, Filo. Aquí posarem... Ei, Mercè, que em despentines! Bé! Sí, Filo, col·labora. Ai! Que em fas pessigolles, Filo. Així, ben abrigada i un barret. D'acord! Up. I ara que estàs preparada i abrigada, anirem cap al bosc. Sí! Jo també. Mercè! Quin bosc! Sí, Filo? Sento olor a farigola i romaní. Sí. Olor a Filo!
farigola i romaní. Quina bona olor! Bé! I sento olor a bolets. Filo, mira quants rovellons i quants fredolics. Bé! Sí! Però, Mercè, jo he vingut al bosc a buscar el meu tió Tiona. Esclar! Se li ha de cantar una cançó. Diu així: Tió, tió, et volem trobar per donar-te de menjar. Tió, tió, et volem trobar per donar-te de menjar. Bé, ajudeu-me, sisplau. Tió, tió, et volem trobar per donar-te de menjar. Aquí. Busca, busca, busca entre les fulles. Bé. Mercè! Mira! Bé! Ets un tió? O una tiona? Tant se val! M'agrada! Ei, Filo, que potser té fred. Sí, abriguem-lo. Ale, hop! Com pesa! Hop! Saps què, Filo? Tinc un sac de llana. Hop! Així. Sí, abriguem-lo. Ale, hop! Bé! Mira. Ale, hop! El va fer la tieta Eulàlia, Així, ben abrigat, segur que no tindrà fred. Oh, Filo, i fins i tot he portat un cistell. Bé! Sí! Mira, t'agradarà. Hop! Podrem anar a casa molt còmodament. Així, què et sembla? M'agrada! Gràcies, Mercè! Bé! Oh, Filo, està canviant el temps, Filo, és hora d'anar cap a casa. Sí, anem! Bé! Adéu-siau i bon Nadal.